Bon dia, en aquest vídeo anem a veure què són els esquemàtics de circuits electrònics i presentarem a tres components, la font de tensió, la font de corrent i la resistència. Un circuit electrònic és la interconnexió de diferents components en conductors per realitzar una determinada funció electrònica, com podria ser, per exemple, un amplificador. Físicament, un circuit electrònic es pot trobar implementat en plaques de circuit imprès o amb circuits microelectrònics. Tot i això, la forma més habitual de trobar-los representat és mitjançant el seu esquemàtic. En un esquemàtic, els diferents dispositius es representen mitjançant símbols i les línies que els uneixen representen els conductors. En les properes sessions, estudiarem tècniques d'anàlisi a fi de conèixer quina és la funció electrònica que fa un esquemàtic i quines són les seves figures de mèrit. El que hem de fer ara és, primer de tot, conèixer quins són els components que el formen i com es comporten. Començarem per el primer dels components, que és la resistència. En aquest esquemàtic hi tenim un total de 6 resistències. El seu valor s'expressa en ohms i quan hi ha escrit 2 kiloohms vol dir 2.000 ohms. El símbol de la resistència es mostra ara en pantalla. Quan nosaltres hi apliquem una diferència de potencial entre els terminals A i B, hi haurà un corrent que circularà des de A fins a B. La relació entre el corrent i la diferència de potencial ve donada per la llei d'Ohm, que ens diu que la diferència de potencial és igual a la resistència multiplicada per al corrent o que el corrent és igual a la diferència de potencial dividit per el valor de la resistència. No totes les resistències que podem trobar en esquemàtics estan representades amb el símbol que hem vist fins ara. Per exemple, en aquest esquemàtic, les resistències estan representades per uns rectangles. El segon component que anem a presentar és la font d'alimentació o bateria. En aquests esquemàtics hi ha un total de 4 fonts d'alimentació. El símbol d'una font d'alimentació es mostra ara en pantalla i la seva funció és proporcionar una diferència de potencial constant entre els seus terminals A i B que ens ve donada en volts. El valor d'aquesta diferència de potencial depèn del tipus de font de tensió o de bateria. Per exemple, és 1,5 volts si estem parlant d'una bateria AAA o 12 volts si estem parlant d'una bateria de cotxe. Les característiques que té una font de tensió és que la diferència de potencial entre els terminals A i B és constant, i ho és, independentment del corrent que circula per aquesta bateria. Aquest corrent, a més, ve determinat per als altres components que formen el circuit on la bateria està connectada. Això ho podem veure en aquest exemple. En aquest circuit simple hi tenim una font de tensió i una resistència. Com que tenim una resistència, aplicant la llei d'Ohm, podem saber que el corrent que passa per la resistència, el que passa per la font, és a 2 amperes. Per contra, en aquest circuit tenim que hi ha la mateixa font de tensió, però el valor de la resistència és diferent. Aplicant la llei d'Ohm, veiem que el corrent que passa ara és igual a 2 miliamperes. En aquest circuit hi ha una font d'alimentació, però no està amb el símbol que nosaltres hem presentat fins ara. Aquesta notació, juntament amb aquesta notació, equivalen a aquesta d'aquí. En aquest altre circuit, aquesta notació és igual a aquesta notació d'aquí. Hem d'estar acostumat a diferents notacions que ens puguem trobar, ja que de llibre a llibre pot ser que els exercicis proposats tinguin una o una altra notació. El darrer component que veurem és la font de corrent. En aquest esquemàtic nosaltres hi tenim una font de corrent. El seu símbol ara es mostra en pantalla i la funció d'aquest component és proporcionar un corrent constant entre els terminals B i els terminals A. El valor d'aquest corrent ve donat en amperis. El corrent que proporciona és constant i independent de la diferència de potencial que puguem tindre en extrems d'aquesta font de corrent. La diferència de potencial ve determinada per als altres components que formen el circuit. Per exemple, en aquest circuit tenim una font de corrent d'1 amper i una resistència d'1 ohm. Aplicant la llei d'Ohm sabem que la diferència de potencial és igual a 1 volt. Per contra, en aquest tenim la mateixa font de corrent però ara la resistència és de 5 ohms. La diferència de potencial, doncs ara, és de 5 volts.